Hola, guapos! Mireu què tinc aquí. Ja ha arribat l'iPhone 13, de fet, n'han arribat dos, i anem a fer una miqueta l'unboxing i explicar-vos les cosetes noves que hi veiem. Traiem en primer lloc la tapeta, veiem aquí el mòbil, només mos porta, com ja vam comentar, el cable ve sense cargador i sense auriculars. Vale? Això és una nova política que ara tenem. Ja hem iniciat, que és una cosa molt bona que tenen els iPhones, la transferència d'iPhone a iPhone, de manera que no només obrir el mòbil, si tens l'altre al costat, ja et deixa fer la còpia automàtica en totes les aplicacions, tota la configuració, totes les fotos, no t'has de preocupar de res. És una de les grans coses que té Apple, que és aquest tipus d'automatització. Mireu, aquí us he preparat una miqueta evolució dels últims anys dels iPhones. Aquí tenim l'iPhone SE1, d'acord? Bueno, té el botó canviar de títol. Aquest és l'iPhone 8, aquest és l'iPhone 11 Pro, aquest és l'iPhone 12 Pro i aquest és l'iPhone 13 Pro. Vale? Anem a mirar sobretot la diferència dels dos últims. Aquest és el 12 Pro i el 13 Pro. Podem veure que les lents són molt més grans perquè permetran que entri molta més llum. La pantalla és bastant més nítida, es nota molt lo del brillo de pantalla, a part la fluidesa, quan estava fent la transferència de dades, iniciant-la, es nota moltíssim. I bueno, el material a la mà, a part fixeu-vos, és el nou color, el nou tipus de blau. Aquest era el nou blau amb el 12 i aquest és el nou blau amb el 13. I bueno, provarem d'aquí un rato les càmeres, tot això, a veure què tal. I sí, us volia comentar una coseta. Jo normalment no em compro mai la funda oficial d'Apple perquè és molt cara. Els nous iPhones porten un sistema de càrrega que es diu MagSafe. Vale? És aquest carregador inalàmbric que tu fiques el mòbil i es queda imantat, vale? Es queda enganxat. Aleshores, què passa? Si jo fico una funda, aquesta característica la podem perdre. Però a Amazon ja venen fundes amb el MagSafe integrat a la carcassa. De manera, m'ha costat 14 euros la funda, comparat amb els 60 euros que costen les d'Apple, que s'acaben danyant, i és perfectament compatible amb el MagSafe. Inclús, si el voleu empegar a la nevera, també funciona. I bueno, ja us anirem explicant més cosetes, més tendències, més novetats. Al matí la mare que el va parir. Gràcies, guapos. Adeu.